Quin pijama de merda, mira. O sigui, no és parell. Vosaltres us poseu els pijames parells? Perquè jo no. Porta mascareta! Marina, per què portes mascareta dins de casa teva? Perquè he donat positiu. Estic gravant aquest vídeo perquè... Bé, mira, us vaig explicar una mica la meva frustració. Jo estava fent un vídeo per publicar-lo aquest mes. El vaig començar a gravar, ja tenia planejat i tot, era sobre... Bueno, perquè espero poder acabar-lo, no? Que no em desmotivi el suficient com per deixar-lo tirat, perquè m'ha passat molt. Era sobre Taylor Swift, perquè és la meva... O sigui... És la meva deessa musical, d'acord? M'és igual el que penseu. Ho és i punto. És una reina. Estava fent un vídeo sobre ella, comparant coses relacionades amb ella amb símbols religiosos. No us ofeneu, d'acord? És un vídeo amb el màxim respecte. O sigui, és en plan un vídeo amb vibes de ter, perquè m'entenguis. Comparar una cosa molt culta o molt antiga o molt respectable amb una cosa moderna que a vegades sembla que és només per la gent jove. No és això, és aquesta dinàmica, no? De comparar dues coses que sembla que no tenen res a veure. Res, em va semblar graciós, estava planejant fer-lo i res, vaig gravar una intro i el dia següent em vaig començar a trobar malament i vaig dir, bueno, Marina, no gravis, no segueixis gravant el vídeo perquè si estàs malament de la veu més val que no gravis vídeo. I tot això passa durant aquesta setmana, no? L'última setmana de desembre del 2021. Estem a dia 31 de desembre. Allò va ser quan em vaig fer la prova d'antígens i vaig donar positiu. M'he despertat amb una calor, o sigui, horrible. Després m'he posat una jaqueta perquè m'ha agafat fred. Ara me l'acabo de treure un altre cop. M'he de prendre un medicament per la febre, però encara no me'l prenc perquè encara no he esmorzat, però és que tampoc tinc... Bueno, en fi, coses, no? Coses normals d'estar refredat. Sembla una pastanaga bullida. Porto molt de temps reflexionant sobre què és el que collons faré amb aquest canal, perquè sento que sempre vull fer coses al canal, però a l'hora de la veritat, quan ja he acabat de fer un vídeo o quan... No sé, m'agafa com una baixada de motivació, ja que ho fent com 2 vídeos a l'any, literalment. Aquest any vaig publicar un vídeo a l'agost, després vaig publicar un altre més endavant, no recordo si va ser setembre o octubre, que era pels 100 subscriptors, però està en ocult i està de trailer del canal perquè doncs allà explicava què és el que publico a internet, més o menys. I res, i ja està, és l'únic que he publicat en tot l'any. I després, ara aquest vídeo, no? Si el publico abans que s'acabi el dia d'avui, ja estic una mica frustrada perquè és que no sé què faré amb aquest canal. Llavors, doncs... dic, bueno, faig vídeos quan puc i ja està, però és que realment m'agradaria fer coses més sovint, perquè fer vídeos és una cosa que m'agrada molt. Us diria que intentaré l'any que ve fer vídeos més sovint, però és que l'any passat vaig fer el mateix i mira com estic, saps? O sigui que... Soc un desastre de persona, tio, perquè m'organitzo el temps com una merda, saps? I no tinc suficient amb la meva pròpia vida personal. Estic a quart de l'ESO. Amb el tema deures no em dóna temps de tindre una vida. I són deures normals de l'ESO, saps? Després compares amb estudis postobligatoris i diuen, pues l'ESO no era res. Llavors, si em costa portar una vida normal, organitzada amb el temps de manera normal, imagina't si vull fer més coses, no puc fer extraescolars tampoc. És que tinc realment una organització del temps horrible. Perdo la noció del temps d'una manera increïble. Moltíssimes vegades, quan estic fent una activitat, si em concentro, perdo la noció de... Bueno, en fi, increïble. Amb el tema del canal estic molt perduda, no sé què faré amb aquest canal. O sigui, seguirà existint, evidentment, no el borraré ni res, però no espereu un tipus determinat de vídeo perquè és que no sé què faré, o tampoc espereu publicació regular perquè ja sabeu el que em passa. No sé què passarà amb aquest canal durant aquest any 2022. Buah, tio, ho diu quan la gent diu aquest any 2022, hòstia, no hi haurà més de 2022, o sigui, és un 2022, no hi haurà, o sigui, aquest any 2022 no, l'any 2022 o aquest any que ve, però aquest any 2022, però això que és una cosa que passa sempre, quan jo tenia 8 anys deien aquest any 2014, però com que aquest any 2014 no hi haurà més 2014, hi ha un 2014, saps? O sigui, com que... M'entens? No és que hi ha un 2014 i un altre 2014 i dius aquest 2014. No. Què? En fi. Que collons, que random ha sigut això, no?
el meu cap d'any i els meus reis a prendre per sac. Bé, en realitat tampoc notaré molt la diferència perquè ja prepandèmia tampoc estava jo sola amb els meus avis, no? Amb ma mare i els meus avis. L'única diferència és això, que no podré estar amb els meus avis aquests dies. I és una mica dur perquè per mi els meus avis són com si fossin els meus pares, pràcticament, per coses personals. I no els podré veure fins, no sé, el 10 de gener, fins que comenci les classes, en cas de que m'hagi curat ja, no?, del corona. Tingueu molta precaució amb això, amb les vostres persones grans, sobretot perquè no ens interessa que agafin el refredadet, perquè és mortal, sobretot per ells, que són persones amb més risc de que els afecti de manera greu. I això, sisplau, tingueu molt de compte aquesta nit. Espero que us hagi anat molt bé aquest any dintre de les circumstàncies mundials. Jo he tingut sort perquè el 2020 i el 2021 han sigut 2 anys boníssims per mi a nivell personal a comparació amb 2018-19. I res, que espero que us poseu propòsits realistes per l'any que ve, d'acord? Perquè després la gent diu «Ai, és que tinc un any de merda!» I és com, no, nen, no has tingut un any de merda. Què passa? Que tu volies que toqués la loteria i tindre 3 Ferraris i no t'ha passat i ja dius «Ah, quin any de merda!» Doncs no, carinyo, no, les coses no funcionen així. Posa't objectius, fes-te propòsits, avaluant les teves capacitats i les teves possibilitats de complir aquests objectius, d'acord? Jo no em puc plantejar ara fer vídeos diaris al canal de YouTube, perquè evidentment, si sóc una persona que s'organitza el temps com una merda, donat el meu historial de pujades, d'haver passat de publicar 5 vídeos a l'any a publicar 2, doncs és impossible. Vídeo l'1 de gener, 2 de gener, 3 de gener, saps? I així fins al 31 de desembre del 2022. Impossible! Llavors això, poseu-vos objectius creïbles. I res, ja està. Em piro perquè vaig esmorzar, que no tinc gana, però he de menjar alguna cosa per prendre'm els medicaments. I res, i suposo que estudiaré o alguna cosa. O bé, si sóc honesta, potser em poso a mirar Shingeki no Kyojin perquè vaig per la 4ª temporada i me l'he d'acabar abans que tregui la segona part, així que sí, tinc coses a fer. Adeu, seguiu-me a Insta per saber que no estic morta, perquè així no farà falta que publiqui alguna cosa a YouTube perquè sapigueu que no estic morta. Com si us importés la meva vida, saps? Feu el que us doni la gana. Bon any!